Bona tarda a tots un altre cop i bona tarda a la gent que està a València, que ens veu a distància. Bueno, primer de tot, dic que aquesta taula rodona obre el cicle Atmosferes tòxiques, que té programades 5 sessions més, aquí tenim el programa per després, si el voleu, i que les sessions properes són a València, però com aquesta podran ser seguides en les dues ciutats, tant a Barcelona com a València. Avui ens trobem aquí per motiu de commemoració del 50è aniversari de la publicació d'aquest llibre, Primavera silenciosa, Silent Spring, de Rachel Carson, que ha estat considerat una fita en la història dels moviments socials per la protecció del medi ambient. Per fer una introducció molt breu al llibre i la seva autora, direm que Rachel Carson, que va néixer el 1925, es va criar en una granja de Pennsilvània, als Estats Units, i va estudiar lletres i biologia. Va fer pràctiques en un laboratori de biologia marina i s'especialitzà en zoologia. Però el 1965 va morir el seu pare i va deixar el doctorat i es va posar a treballar al govern federal en els serveis de pesca i vida salvatge, com a redactora. I allà es va començar a trobar amb la problemàtica dels pesticides. Abans del llibre que ens ocupa, Carson ja havia escrit 3 llibres de gran èxit, que l'havien situat a les llistes dels més venuts. Llavors, Silent Spring, aquest llibre que avui hem de parlar en aquesta taula rodona, denunciava el perill de l'ús abusiu de pesticides com el DDT per la salut dels humans i per la vida salvatge. A través de múltiples casos d'estudi dels efectes que aquests químics tenien sobre el medi ambient, provinents tant de científics com d'observadors del camp. A més dels fets, destacava en el llibre la incertesa científica dels efectes a llarg termini d'aquestes substàncies que s'acumulen en el medi ambient. El DDT havia estat utilitzat sota secret militar durant la Segona Guerra Mundial i els estudis realitzats sobre els seus efectes nocius restaven sota secret també. Llavors, un cop acabada la guerra i després de l'èxit observat en la seva aplicació en el control de plagues, tot això va ser d'alguna manera oblidat i se li va atorgar el Premi Nobel al descobridor de les seves aplicacions l'any 1948, i el DDT és considerat com un miracle que permet produir en gran quantitat i erradicar, produir menjar o aliments en gran quantitat i erradicar malalties de transmissió per insectes. En una nota de premsa, el 1944, de la farmacèutica multinacional suïssa on treballava el descobridor que va guanyar el Premi Nobel, titulada Now it can be told, és a dir, ara ja pot ser explicat, acabaven dient que d'aquesta guerra, és a dir, la Segona Guerra Mundial, en resulten descobriments transcendentals en la medicina curativa i preventiva, com la penicilina i el DDT. Llavors, el llibre va ser primer serialitzat en la revista americana The New Yorker el juny de 1962 i va tenir immediates conseqüències. Primer, una resposta dels lectors en suport de la posició de Rachel Carson va ser molt gran. Poc més d'un mes més tard de la publicació al The New Yorker i abans de sortir el llibre, que va sortir al setembre, un titular del New York Times declarava que aquesta primavera silenciosa de Rachel Carson s'havia convertit en un estiu molt sorollós. També hi va haver una resposta de la indústria química molt gran que li criticaven que era una revisió incompleta, parcial, esbiaixada, que no deia res sobre els beneficis dels pesticides. Un executiu de l'American Cinnamid Company ho expressava així, deia: si seguíssim les ensenyances de la senyoreta Carson, tornaríem a l'edat mitjana i els insectes i malalties i paràsits una vegada més heredarien la Terra. La Vesicol Corporation, que fabricava en Clordà, van enviar una carta a l'editorial Houghton Mifflin, que és la que havia de publicar el llibre després de la serialització al The New Yorker, amenaçant-la d'interposar demanda per difamació si el publicaven. Però el llibre es va publicar finalment al setembre del 62 i se'n van vendre centenars de milers de còpies. I Silent Spring va romandre a les llistes de més venuts durant 31 mesos. Després, finalment, també va haver una resposta del govern. L'administració Kennedy, en aquell moment, veient la creixent preocupació i cartes de la població per l'ús dels pesticides, el president Kennedy va ordenar al seu comitè assessor científic que dugués a terme una investigació per determinar els perills que aquestes substàncies representaven per l'ésser humà i pel medi ambient. I també considerar si calia una nova legislació al respecte. Llavors, aquesta comissió va completar l'estudi el maig del 63, ben ràpid, i sembla que va decantar-se d'acord amb el clam de Rachel Carson.
Bé, les crítiques que se li han fet a Rachel Carson han estat adreçades a molts nivells, a la manca de rigor científic, a la seva, qüestionant la seva autoritat en no ser ella investigadora del camp ni pertany a l'acadèmia. Se li ha dit que abusava de cultisme, de simpaties comunistes, de ser exagerada i emotiva, catastròfica, histèrica, tot molt lligat a una mena això d'histèria lligada a la seva condició de dona. Bé, la recepció del fenomen Silent Spring, també estudiada per diversos estudiadors, ha estat diversa en diferents països europeus. Sobretot s'ha estudiat al nord d'Europa i a Suècia, per exemple, va tenir un impacte gran perquè ja hi havia un background de sensibilitat, i a Gran Bretanya, per exemple, el problema dels pesticides ja hi havia hagut alguns casos d'intoxicació i el 1952 ja s'havien proposat algunes regulacions per protegir els treballadors. Per tant, ja va caure en un camp una mica preparat per rebre aquest llibre, i l'impacte podríem dir que no va ser tan com pioner com podríem dir amb els Estats Units. D'altra banda, els cultius extensius d'Estats Units no es troben en aquestes enormitats al continent Europa, no? Llavors, 30 anys més tard, encara trobem dures crítiques i de descrèdit als clams de Rachel Carson, com The Lies of Rachel Carson, o pàgines web com Rachel Carson is Wrong, o hi ha moltes crítiques, encara desperta polèmica. I per l'altra banda, també al llarg de tota la història, des dels 62, se n'han fet cançons, se n'han fet poemes, és a dir, que desperta molta controvèrsia, interès, i també desperta moltes preguntes interessants, com qüestions sobre la credibilitat científica, la relació entre ciència i societat, ciència i gènere, els valors en la ciència, la incertesa científica i la comprensió pública de les matèries científiques. Llavors, per debatre totes aquestes coses i per estudiar una mica la recepció del fenomen a casa nostra, que no ha estat estudiat, hem vist que hi ha hagut estudis a diferents llocs d'Europa, però a Espanya no ho ha estat tant, doncs hem proposat aquesta taula rodona amb diferents especialistes per parlar-ne. Bueno, i per la meva part, bueno, jo us explicaré una mica quins són aquests especialistes, una petita presentació de la gent que conformarà aquesta taula i que pujaran després de nosaltres. En primer lloc, ho faig per ordre d'intervenció, el Joan Domènec Ros, és biòleg i catedràtic d'ecologia a la Universitat de Barcelona, i que a banda dels seus coneixements d'ecologia, on es podrà explicar com ha passat el temps al contingut científic de Silent Spring, també ens podrà parlar també d'una mica de la història material del llibre i del llibre de Silent Spring, perquè és el traductor al castellà de precisament d'aquest llibre que tenim aquí. O sigui, que és una veu molt interessant en aquest àmbit. Després pujarà el Joaquim El Cacho, periodista i comunicador especialitzat en ciència i medi ambient, que ha treballat durant les tres últimes dècades en diferents mitjans de comunicació, El Periòdico, Diari de Barcelona, L'Observador, El Punt, Avui, i que es donarà, pues, amb el seu paper de periodista, una mica la figura mediàtica de Rachel Carson i la recepció als mitjans espanyols de fa 50 anys de Silent Spring. Després parlarà Miquel Porta, investigador de l'Institut de Recerca Hospital del Mar, catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ell és especialista en contaminants tòxics persistents i salut pública, i que ens dona, autor del llibre Nuestra contaminación interna, concentraciones de contaminantes tóxicos persistentes en la población española, que ens parlarà una mica d'aquest tipus de tòxics i la seva relació amb la salut pública. I per últim, comptarem amb Antonio Buch, que és doctor en geografia humana per la Universitat de Barcelona, que té una tesi sobre el control de la plaga de la llangosta a l'Espanya contemporània, que ens podrà oferir aquesta, què va suposar l'aparició del DDT i la relació amb el control de plagues i els agricultors. I bueno, ja per acabar, recordar una mica com serà l'estructura d'aquesta sessió. En principi, cadascú dels ponents farà
faran una presentació de 10-15 minuts i després començarem el debat on esperem que tothom participi i, com ha comentat abans, farem un parell de connexions amb València, amb l'Institut d'Història de Ciència i la Medicina López Piñero, on hi ha una sala on ens estan escoltant ara mateix i també faran algunes preguntes si en tenen, que suposa que sí que tindran. I bueno, ja amb això donem pas al primer ponent, al Joan Domènech Ros. Bona tarda i moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat. Per mi és un plaer parlar de Rachel Carson i, a més, si haig de parlar de la meva traducció de Rachel Carson, que ho faré molt ràpidament, doncs encara més, i si haig de parlar d'ecologia, encara més. No? Jo pensava, i de fet he organitzat aquesta presentació en tres parts, dues les que se'm van dir, és a dir, com va ser rebuda Primavera Silenciosa a Espanya, pel que jo sé, concretament amb el llibre, i potser alguna reflexió sobre allò que va suposar el sotrac, el sacsejament una mica de la idea que el DDT ho curava tot i que no tenia problemes quan es va veure que sí que en tenia. La segona part, alguna consideració sobre la traducció, les dues traduccions de Silent Spring, i la tercera, que és una cosa que a mi em sembla que normalment s'oblida, que no s'esmenta, i és el paper de difusora, divulgadora de l'ecologia de la Rachel Carson, perquè normalment s'explica, i això doncs, es pot substanciar, que gràcies a ella el moviment ecologista americà i després mundial doncs, va sorgir en bona mesura perquè va cridar l'atenció sobre aquests problemes, però jo no ho he sabut veure més que en un cas que s'esmenta precisament el seu paper com a divulgadora d'aspectes ecològics que fa 50 anys eren molt poc coneguts. Després això ja gairebé és coneixement general, no? Però fa 50 anys ni aquí i ni als Estats Units tampoc no era prou conegut. Llavors, si anem per parts... Ara, la primera cosa, les crítiques que s'han fet sovint i que abans s'esmentaven Rachel Carson, primer que el llibre és una denúncia sentimental, que i aquí està lligat tot allò de que si era una soltera, que si s'estimava més els gats que les persones, etc. Jo diria que no, que amb aquest llibre ella fa servir el mateix tipus d'estil literari que havia fet servir amb els seus llibres anteriors, que s'han esmentat, tres llibres sobre el mar, que havien tingut molt d'èxit, que li havien donat fama no només a Estats Units, sinó a Europa, a través de les edicions angleses, les versions espanyoles, penso que català no n'hi ha cap, no són fins als anys 90 d'aquests llibres sobre el mar. L'única cosa que potser sí es pot veure és que el tema no era doncs, de cantar les meravelles del mar, sinó els desastres, doncs clar, és lògic que jo que és una mica més d'amargor amb el que explicava. Al mateix temps, per aquella època, hem de pensar que el llibre va sortir el 62, ella va estar 4 anys preparant-lo i morir el 64 de complicacions d'un càncer de mama que li havien operat per aquella època, de manera que no devia estar massa contenta ni feliç a l'hora d'escriure. Després també s'ha dit que la denúncia era exagerada, que regava les tintes amb les coses negatives i les positives no les ressaltava, no les remarcava. Bé, quan després, a partir d'aquest panell que va organitzar el president Kennedy i en altres llocs del món, en altres països, es va començar a prohibir l'ús generalitzat del DDT i altres plaguicides, doncs això desmentiria el fet de que la denúncia fos exagerada. No?
també que no era una científica, que això no era cert, ella era zoòloga, havia fet una tesi de màster sobre un peix gat, un animal dels rius, i aquests 4 anys que deia se'ls va passar assessorant-se amb experts en els diferents camps que podien tenir a veure amb el que explicava ella, sobretot en química, en fisiologia humana, en metges, i era una bona zoòloga, com ho demostraven els llibres previs sobre el mar i els seus habitants. També es deia, aquesta crítica que abans s'ha esmentat, no?, que si es fes cas a la senyora Carson, doncs tornaríem a l'època en què les bestioles, les plagues ens menjarien. Ella no deia això, deia que s'havia de mesurar molt com es feia i s'havia de saber molt bé que les concentracions que es feien servien exagerades, que es polvoritzava sobre les ciutats sense avisar la gent, etc. De manera que també en aquest sentit jo crec que val la pena esmentar-ho. I bé, tampoc no em sembla que sigui raonable dir això, que era una amant dels gats i més interessada pels animals que per les persones. De fet, contínuament apel·lava a la salut de les persones, també de la natura i els problemes, que els ocells que es morien, etc. Però contínuament deia, bé, i això representa un important efecte per la salut, i parlava també de l'economia de la gent, no? Parlava que els pescadors no podran pescar si els rius no tenen peixos, etc. Per tant, això jo crec que tampoc és correcte. I hi ha diferents llibres, també s'ha esmentat aquest, The Lies of Rachel Carson, de Gordon Edwards. En aquest cas té més mèrit el llibre perquè no és un de tants documents fets per químics o treballadors a sou, per dir-ho així, de les multinacionals de la química, sinó que és un naturalista. Bé, jo he llegit l'article aquest i en alguns casos potser sí que es pot dir que hi ha errors en alguna cosa de les que deia ella. Hem de pensar que està l'any, es publica el 62, i per tant els coneixements sobre molts camps, especialment la biologia, el funcionament del càncer, era encara un incògnita en molts aspectes. Els plaguicides, hi havia l'experiència que hi havia molt curta amb el temps, se sabia poca ecologia encara. Per tant, bé, doncs potser sí que hi ha errors, jo no crec que ella expressament enganyés quan aquest bon home explica que hi havia documents suficients per demostrar que algunes de les seves afirmacions no eren com ella deia, sinó exactament al revés. Jo em penso que va amb aspectes massa detallistes i no es fixa en tot el conjunt, i per mi té més valor aquesta observació d'un col·lega ecòleg de Cornell, que en el seu moment deia això, hi ha errors, però són tan petits que l'important és tot el quadre general. Això sí que val la pena. Respecte a les traduccions, l'original és del 62, aquí es va traduir molt aviat, es va traduir l'any 64, una edició de Luis de Queralt, de la qual no sabem qui és el traductor, no apareix ni en aquesta edició ni en totes les que s'han fet posteriorment. Aquesta, per exemple, que surt aquí, és d'Editorial Crítica, que en va fer diverses, i que totes les edicions posteriors han estat utilitzant la primera traducció, que ara m'hi ficaré, que és bastant deficient. I comento això no tant per criticar el traductor, que insisteixo no sé qui és i segurament ja no és viu, sinó pel fet de que això explica una mica que no, el ressò que tingué a Espanya fos molt minso, perquè a molta gent li havia passat com a mi. En aquella època jo estava estudiant els primers anys de la carrera, i aquest va ser un dels molts llibres que vaig llegir, i recordo que el vaig deixar perquè no m'interessava absolutament gens, no entenia la meitat de coses que deia. Després explicaré per què no les entenia. Penso que va ser el 94 potser, que va haver-hi una edició americana amb un pròleg d'Al Gore i amb un epíleg de Wilson, d'Edward Wilson, i llavors la mateixa editorial es va animar a tornar a editar, i contra el meu parer de que la traducció no era bona i calia fer-ne una nova, la va editar tal qual, que és un llibre que corre per aquí, i que, bé, doncs com els anteriors, té falles. Quan s'acostava el cinquantenari, llavors segurament perquè devien rebre crítiques, alguna d'elles
penso que la Mercè Piqueres va ser molt, els que jo conec, no? Va ser molt dura, llavors finalment doncs, van decidir traduir-lo de nou i em van animar a mi per traduir-lo i ho vaig fer amb molt de gust. Aquest és aquest llibre d'aquí, que és el que està esmentat, que té doncs, la il·lustració original, també els vaig convèncer perquè és molt, molt bonica, i un pròleg meu que explica una mica això que estic explicant ara. I després han fet de la mateixa edició una edició de butxaca, que és aquesta altra, que no té el pròleg ni la il·lustració, però el text és el mateix, i tant un com l'altre per mi són molt recomanables. Doncs quines són aquestes pifes? Només n'esmentaré algunes de les primeres pàgines, no vull estendre'm, però per indicar fins a quin punt pot ser feixuc, sobretot per algú que es dedica a la traducció, que aquestes coses salten a la vista, no? Bé, en molts casos el llibre està ple de noms de plantes i d'animals perquè són els que són fumigats o són els que pateixen, etc. I clar, quan aquests noms o surten malament, com veurem després, o surten amb el nom anglès, no? Això, la planta aquesta d'aquí, doncs que sense més el traductor posa el nom anglès i ja està, no? O bé està mal traduït, de manera que bé, el prosecutor és el fiscal, enforce vol dir doncs, això, fer complir, o bé doncs, que, potser són punyetetes, però clar, si resulta que amb aquestes coses la traducció no, tan senzilles, per dir-ho així, no és fidel, doncs amb altres potser tampoc. Aquesta altra, per exemple, clar, els PPMs, que s'ha d'explicar que és un PPM, que si no potser la gent no ho entén, les parts per milió, doncs es liquiden parlant de micrones. Micrones que deu ser l'equivalent a micres. Si són micrograms per gram ja és una altra cosa, però no, micrones. Per tant, no s'entén, és una d'aquestes coses que jo deia que no entenia què volia dir. No? I clar, algunes vegades les coses són greus, no? Està parlant d'un peix i aquí ho tradueix per un ocell. Bueno, i les traduccions una mica amb un llenguatge rar, no? Bé, en aquests casos jo de vegades abuso com a traductor les notes de peu de pàgina, però em sembla que són obligades, perquè en aquest cas es tracta d'animals americans que no tenen per què tenir l'equivalent aquí, per tant, val la pena posar una nota dient quina espècie és, o bé explicar què vol dir això de la casa d'en Joan, que és una cançó infantil, doncs potser qui es coneix, però penso que no. Per tant, val la pena aclarir-ho en lloc de complicar-ho com feia el traductor. I després aquests equívocs, doncs confondre àcars amb els altres bitxos o inventar-se el nom, no? dels springtails, posar saltones de primavera que ningú sap el que és. No? Bé, doncs això explica una mica, crec jo, per quina raó va ser un llibre que va passar sense pena ni glòria, perquè el missatge que devia estar més o menys ben traduït però quedava difós en un mar de dubtes i de coses que no s'entenien massa. No? Dit això, quins aspectes em penso que són interessants des del punt de vista de l'ecologia? Si em passo el temps m'ho dieu. Vàries coses. Per un cantó, segurament és el primer llibre de divulgació que utilitza coneixements d'ecologia, com abans havia fet amb els llibres del mar, d'una manera, no denuncia problemes doncs, parlant dels animals morts, dels ocells, etc., sinó que explica què passa si aquestes desgràcies tenen lloc. És a dir, com al llarg de les cadenes tròfiques això es transmet, com hi ha una biomagnificació, un augment de les concentracions al llarg de la sèrie, de les plantes, els herbívors, els carnívors, etc. Parla d'una cosa que és molt novedosa, que em penso que és la primera vegada que es devia dir, quan esmenta una agricultura sostenible, és a dir, diu: per què produïm tant als Estats Units que cal tenir camps tan extensos? Abans es esmentava aquests camps que no s'acaben mai i que calia fumigar per eliminar les plagues. No? Per què hem de tenir una producció tan gran si després ens gastem i dona xifres altíssimes de l'any 62, no sé quants milions de dòlars, en mantenir els excedents agrícoles que no podem col·locar enlloc? No? Parla també, per primera vegada que jo recordi, de les externalitats, és a dir, quan comenta que li diuen del Departament d'Agricultura, amb el qual també es fica molt, que
fer aquestes fumigacions a gran escala surt barat comparat amb altres tipus d'eliminació de plagues. Diu, bueno, barat considerant que vostès han comptat tot el que representa això d'impacte sobre la fauna i la flora, o només tenen en compte el que costen els productes químics. No? Per tant, aquests aspectes jo crec que són interessants. I encara un altre, que estem parlant del 62, que més o menys devia ser l'època d'aquell judici del mico als Estats Units, i sense cap mena d'empatx explica, i en diferents llocs, que Darwin estaria feliç si pogués veure què passa perquè la fumigació, el fet de polvoritzar amb DDT i altres biocides produeix la selecció d'animals plaga, insectes bàsicament o altres, resistents a aquestes plagues, de manera que ja es mor una part importantíssima de la població, però els quatre que queden, aquests són resistents i són els que donaran origen a una nova població a la qual s'emplearà un altre tipus de biocida. Ella deia biocides perquè no eren només plaguicides per les plagues, sinó per tots els organismes. S'emplearà un altre tipus de biocida, el qual també es faran resistents i a la llarga, cosa que ha passat realment, tindrem un espectre amplíssim de plaguicides, a la majoria dels quals els animals plagues s'hauran fet resistents. Per tant, era un exemple claríssim de selecció no natural, en aquest cas, sinó provocada, artificial, provocada per l'home. Per tant, amb aquests aspectes doncs, em quedo. Aquest segurament devia passar sense pena ni glòria, excepte amb un aspecte que aquí voldria posar un altre record personal de fa molts anys, que fins molt després no vaig descobrir quina raó tenia. I és que a començaments, molt començaments de l'any del 60, devia ser, jo encara estava a l'institut, a l'acadèmia, vàrem tenir un dia de festa, tots els nanos, perquè passaven un perruquer i una manicura que ens tallaven gratis el cabell i ens feien la manicura, cosa sorprenent amb nanos de 12, 13, 14 anys. No? Bueno, i aquell dia va ser festa, tothom no es van fer classes, va ser molt divertit. I al cap de molts anys vaig descobrir un article signat per una sèrie d'investigadors, un dels quals vaig conèixer després, sobre el contingut de mercuri i altres contaminants en fàneres, en pèls i ungles d'escolars de no sé quantes poblacions d'Espanya. No? Un article molt interessant perquè demostrava que a les poblacions costaneres hi havia més mercuri i no se'n recordo quin altre contaminant que no pas a les poblacions a l'interior, i que els fills de peixaters i de pescadors tenien molt més mercuri que no pas els fills d'altra cosa lògica. No? Doncs bé, jo crec que aquest tipus d'estudi i altres, com l'efecte del plom en els deltes, amb els ocells, etc., i el DDT, naturalment, van ser promoguts no com a resultat del llibre, sinó del resultat del que va passar en altres països, als Estats Units sobretot, que la gent es va començar a mobilitzar a veure si efectivament tot allò que es deia era veritat o no, i bé, doncs va tenir el ressò que va tenir. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Aquesta taula. Espero explicar-vos algunes coses de les que jo, com a mínim, no coneixia la seva existència fins que em van encarregar que participés en aquest acte i per tant, tractaré d'explicar-vos alguna de les suposades anècdotes amb una intenció, que no només siguin anècdotes. Possiblement passaré algunes
diapositives, presentacions. No sóc gaire partidari de fer presentacions, però en aquest cas crec que, com veureu, a continuació és imprescindible per entendre el que us aniré explicant. I sobretot vull destacar que no és una col·lecció d'anècdotes, sinó buscar una explicació a alguna de les coses que em van demanar que responguessin. Com veieu, a la llista de l'esquerra, les preguntes que ens van exposar a les persones que participaven en aquesta taula eren immenses, hi havia moltes preguntes. Impossible de presentar, no només per al temps que ens donen per fer-ho, sinó per la quantitat de temps que requeriria trobar resposta a totes aquestes preguntes. Jo, com a periodista, especialitzat en temes de ciència i medi ambient, he triat tractar de donar una petita explicació a un parell de qüestions, sobretot a una, i és com va arribar i com es va viure aquí el fenomen Carson. Tractant d'analitzar o supervisar per sobre algun dels llibres que es van publicar en aquelles èpoques, a partir dels anys 60, 70 i 80, relacionats amb temes de medi ambient i d'ecologia, buscant algun dels llibres d'abast popular, no llibres de científics, revisant alguna de les revistes i diaris que es publicaven a l'època, que us podeu suposar quins eren, la major part d'ells eren de caràcter franquista i molt poc acostats als problemes ambientals, i ja no em donarà gaire temps d'explicar com es va veure en el món ecologista, però si tenim temps en el tema de la taula rodona podríem donar algun perfil de com es va viure aquell fenomen. Vaig a posar exemples només perquè seria impossible tractar tot el que he mirat durant aquest temps. Per exemple, un dels llibres referència en l'anàlisi dels problemes ambientals territorials de Catalunya en els anys 70 i 80. Va ser un llibre que va editar una filial de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut de Ciències de les Històries Naturals, i coordinat per en Ramon Folch. El llibre portava el títol de Natura, ús i abús, es va editar per primera vegada en l'any 76 i després en l'any 88. En la seva bibliografia no surt cap menció a l'existència del llibre de Rachel Carson, i només hi ha dintre alguna menció sobre el problema dels insecticides, la clàssica menció de que ja en aquells temps, en l'any 76, la primera edició no l'he pogut revisar, he revisat la del 88, en Ramon Folch comentava com una cosa super sabuda de que el DDT es detectava anys després de la seva proliferació en els pingüins i que era un problema general, però cap menció explícita a la primavera silenciosa. Un llibre més divulgatiu encara, La contaminació. Quan va haver-hi el boom de llibres, per exemple, editats per Editorial Salvat a partir del coneixement que va fer a la població dels problemes o de les situacions de natura de Félix Rodríguez de la Fuente, Salvat va aprofitar per treure molts altres llibres. Un d'ells va ser una col·lecció de llibres de divulgació que va incloure dos o tres títols dedicats al medi ambient. Un d'ells portava el títol de La contaminació. Estava escrit, agafant una part d'edicions que s'havien fet a França, estava escrit per en Joan Senet Josa, que era una persona, un biòleg, que durant molt temps va estar escrivint de temes d'aquests i que coneixia molt el tema. Era de formació més francòfona, no tant anglosaxona, i per tant tenia més referències sobre temes francesos, però bueno, en aquest llibre tampoc hi ha cap menció, ni hi ha a la bibliografia ni a l'interior, a l'existència del llibre de Rachel Carson, i està editat l'any 1973. A dintre es menciona de manera indirecta els problemes de la DDT, tan indirecta que alguna de les mencions que diu és aquesta que posen aquí. Diu, los efectos del DDT en el hombre son muy discutidos. Un altre dels llibres, no d'abast popular, però molt conegut entre el moviment ecologista, entre les persones, els periodistes que en aquell temps es dedicaven a la informació ambiental, és El combat ecologista a Catalunya, escrit per periodistes coneguts i reconeguts durant molt temps, en Xavier García, en Jaume Reixac i en Santiago Vilanova.
tampoc en la seva bibliografia surt cap referència a l'existència del llibre de Rachel Carson i tampoc en el seu interior es fa menció explícita de que a Catalunya haguessin problemes d'insecticides en l'època dels anys 70 en la que es va editar. És evident també que aquest llibre del combat ecologista estava més enfocat a problemes de reivindicacions populars davant d'algunes situacions com a les centrals nuclears, com l'ocupació del territori, i no era tant de la problemàtica de la contaminació de les aigües subterrànies, per exemple, que era un dels problemes del DDT. I un altre llibre clàssic, en aquest cas, que qualsevol hauria de mirar quan busca alguna referència, és la Gran Enciclopèdia Catalana, i no sé si us atreviríeu a fer apostes per dir-me si creieu que Rachel Carson i la Primavera Silenciosa sortia, com a mínim, en l'edició de l'any 73, és la primera edició de la Gran Enciclopèdia. Jo vaig comprar la del 77, que és la que tinc a casa, i és la que veuré. I l'única menció a Carson que hi ha en la Gran Enciclopèdia és a Carson City, no a Rachel Carson. Per donar-vos una idea, si després aneu a la Gran Enciclopèdia Catalana en versió digital, veureu que la referència a Rachel Carson ara, en aquest moment, continua sent molt minsa, molt petita. D'accés popular i utilització, la Wikipedia, la Wikipedia en català, he fet una recompte de paraules, l'edició actual de la Wikipedia en anglès té 8.890 paraules. La Wikipedia en català, comptant tot, és a dir, comptant el peu de foto, comptant la referència bibliogràfica, tot, té 180 paraules. Per donar-nos una idea més de la petita, baixa, insignificant gairebé, referència que hi havia a Rachel Carson i la Primavera Silenciosa en els llibres, com a mínim els que he mirat. Faig un repàs ara molt ràpid a alguna de les publicacions periòdiques de l'època. La revista Triunfo, una revista que es va fundar l'any 62 i que durant 4 o 5 anys es va estar dedicada als famosos, a portades de Brigitte Bardot i Sophia Loren, però que l'any 66 va canviar radicalment i es va convertir en una de les revistes referència de l'oposició al franquisme dels sectors més progressistes de la nostra societat del nivell, de tot Espanya. Era una de les revistes, fui una Cambio 16 i Cuadernos para el Diálogo, era una de les revistes referència en aquella època. Jo era més de Triunfo que no de Cambio 16 i per això tinc més record i, entre altres coses, perquè Triunfo és una de les revistes que, no sé per gràcia de qui, ha tingut la sort de convertir-se en una hemeroteca electrònica que es pot consultar avui en dia. Qualsevol pot buscar referències del que es va publicar al llarg de tota la història de Triunfo, cosa que no tenen altres revistes de l'època. Per comparar-ho, he triat l'ABC, el Blanco i Negro, que durant molta època va ser un suplement o un adjunt de l'ABC, i La Vanguardia. No torno a fer-vos el joc de quin lloc dels quatre surt referències a Carson, però immediatament ho podrem veure. La revista Triunfo, que durant molt temps, i per simple casualitat, la persona que feia temes de medi ambient i territori a Triunfo era en Joan Senenjosa, el mateix que havia escrit aquell llibre que us he explicat abans de la contaminació, i va dedicar molts articles als problemes ambientals. Era la revista Triunfo es editava a Madrid, però tenia alguns redactors i algunes firmes importants a Barcelona, i els temes ambientals els tractava el Joan Senen, però dissortadament he pogut comprovar que la revista Triunfo en cap moment de la seva història va mencionar l'existència de Silent Spring i ni tan sols de Rachel Carson. L'única menció que hi ha a Carson en tota l'hemeroteca electrònica de Triunfo és a Jack Carson, l'any de la seva mort, un actor que no sé si coneixeu algú, però jo no el tenia gaire present.
de referències a tema d'insecticides i de DDT n'hi ha uns quants, sobretot de, també d'autors estrangers. En aquest cas us he recollit algun dels articles, reportatges, que parlava dels problemes del DDT dintre d'aquest llarg article firmat per un expert francès. No hi ha menció a Rachel Carson i es parla dels problemes del DDT. Passem a La Vanguardia. Us deixo mirar un momentet a veure si trobeu a la banda de la dreta a baix de tot hi ha la primera referència a Rachel Carson a la premsa, com a mínim la que jo he consultat. Al costat del número 8 de la diapositiva es veu la menció, possiblement algú no pugui veure, però és una menció a una frase de Rachel Carson de l'any 51, aquell número no es veu bé, i va sortir publicat a la pàgina 13 de l'edició del 25 de maig de 1962 a La Vanguardia. És un punt positiu si no estenem la pàgina i ens adonem que aquesta referència a Rachel Carson era una publicitat de l'empresa química Hoechst que feia servir un llibre anterior a Silent Spring per elogiar la bona qualitat d'un dels teixits que produïa en aquest moment Hoechst, que anys després va convertir-se en una de les empreses que evidentment feia servir i venia el DDT. Continuem amb La Vanguardia i trobo la primera referència explícita i bona, perquè era una referència bona, a l'existència del llibre de Rachel Carson en l'edició del 24 de juliol de 1973, és a dir, 9 anys, gairebé 9 anys després de la publicació del llibre. Era un article publicat en una de les pàgines especials de La Vanguardia per Sebastián Joan Arbó, que era un periodista, un redactor de La Vanguardia, i que tenia com a mèrit haver nascut al Delta de l'Ebre i per tant conèixer prou bé aquests temes i tenir de primera mà informació sobre els problemes que ja s'estaven detectant en aquella zona a causa de l'extensiva utilització del DDT. Passem de l'any 73 a l'any 94, en el que trobo el primer article, reportatge a fons, ben tractat, que fa referència explícita al llibre de Rachel Carson en la seva edició americana, surt en la portada d'aquest bon reportatge que va fer una de les persones que coneix més la trajectòria i l'impacte de Rachel Carson a Catalunya, que és la Mercè Piqueras, i que va publicar aquest reportatge a les pàgines de ciència, d'aquelles pàgines que dirigia en Vladimir de Semir a La Vanguardia. Des de l'any 64 fins a l'any 94, he posat 32 anys, em sembla que he revisat fins a l'any 96, només he trobat 8 referències a l'existència del llibre de Rachel Carson a La Vanguardia. Una d'elles era la primera, sí que la desconto perquè parlava d'un altre llibre, i una altra que no sé si hauria de descortar perquè parlava de Rachel Carson i per tant possiblement no estava gaire ben escrita. Deixem La Vanguardia i ens anem al Blanco i Negro, una revista molt variada, una revista que parlava de famosos, de monarquies internacionals, però tenia una secció literària bastant potent, tan potent que es dedicava a fer ressenyes de llibres que no estaven traduïts al castellà en aquella època i publicava, com a, per exemple, aquesta de, no he apuntat a l'any, però em sembla que era l'any 59 o 60, la ressenya d'un dels llibres de Rachel Carson previs a La Primavera Silenciosa. Aquesta és l'única referència que hi ha a la hemeroteca electrònica de Blanc i Negre. Passem a l'ABC
I sorprenentment, pensant que l'ABC era un dels titulars de diaris més conservadors de l'època, amb una tendència monàrquica i molt acostada a l'Església, trobem la primera referència explícita, directa i bona a l'existència del llibre de Rachel Carson, Silent Spring, el 24 de maig de 1963. És una referència aprofitant les conclusions donades a conèixer després de la comissió que va crear el president Kennedy quan va conèixer l'impacte que va tenir el llibre de Carson. El corresponsal als Estats Units de l'ABC va aprofitar la publicació d'allò per explicar en una crònica que està molt ben escrita, ben explicada, sobre com s'estaven fent els estudis i quin era el resultats que havien aconseguit els experts després d'analitzar si era veritat o no el que explicava Rachel Carson. Un any i mig després, aprofitant la mort de l'autora d'aquest llibre, el mateix corresponsal a Washington, publica una ressenya mig necrològica, però que aprofita tot el seu coneixement sobre el tema per explicar una altra vegada com s'estava produint els estudis posteriors a la publicació del llibre i recordar què deia aquell llibre tan desconegut per nosaltres fins al moment. Abans, no sé si us heu fixat, us dono una pista, mireu la firma, no es pot veure gairebé possiblement en la diapositiva, està firmat per José María Masip, la firma següent està firmat amb les inicials JMM, és el mateix corresponsal de l'ABC als Estats Units i també del Diario de Barcelona. No he pogut revisar el Diario de Barcelona perquè no està en edició electrònica. He pogut revisar l'ABC perquè està en edició electrònica. L'edició electrònica d'ABC està patrocinada per la Caixa. L'edició del Diari de Barcelona no ha estat mai digitalitzada i no es pot consultar. Revisant el nom de José María Masip, ens trobem una persona sorprenent i canviant, per no dir-ho d'una altra manera. José María Masip va ser durant més de 20 anys el corresponsal de dos diaris a la vegada, el Diari de Barcelona i l'ABC, primer a Nova York i després a Washington, però abans té una llarga trajectòria. L'any, només com a anècdota us explicaré que l'any 31 es va, encara jove, es va afiliar a Esquerra Republicana i va arribar a ser diputat al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana i després diputat a les Corts Espanyoles per al Front d'Esquerres previ a la Guerra Civil. Era una persona de molta confiança de Lluís Companys, de tanta confiança que Lluís Companys i ell van fundar la revista La Humanitat i el primer director d'aquesta revista va ser Lluís Companys abans d'entrar a tenir càrrecs a la Generalitat i el segon director de La Humanitat va ser Josep Maria Masip. L'any 37 va ser diputat, el 38, en plena Guerra Civil Espanyola, decideix marxar de Catalunya, se'n va primer a París i després aprofita que tenia familiars que treballaven a la Companyia General de Tabacos a Filipines i se'n va a Filipines i funda un diari editat en castellà a Filipines de tendència dretana i a partir del 38 canvia de nom i se'n diu José María Masip. Quan torna a Barcelona, després d'haver estat capturat pels japonesos i haver estat corresponsal de guerra, passa per diferents ocupacions fins que aconsegueix ser contractat com a corresponsal del diari ABC. Jo he revisat una miqueta la seva història, encara em sorprèn com una persona que, entre altres coses, se li atribueix i totes les dades que he pogut revisar ser el redactor textual del discurs que va pronunciar Lluís Companys en el balcó de la Generalitat quan va proclamar l'Estat català, una persona que va ser diputat a les Corts i diputat al Parlament de Catalunya,
va aconseguir tornar a Espanya immediatament després de la Segona Guerra Mundial i que el fessin corresponsal del principal o un dels principals diaris del règim, com era l'ABC. No he acabat d'explicar-m'ho, hauré de revisar més hemeroteques digitals o no digitals per tractar d'entendre-ho. De tota manera, s'ha de dir que José María o Josep María Masip era un molt bon periodista, escrivia molt bé, explicava la realitat nord-americana molt bé, com a mínim per les coses que he pogut llegir i com a mínim per la meitat de les persones periodistes que he consultat. Una de la part, no me'n refio gaire, Torquato Luca de Tena publica una pàgina sencera de necrològica de José María Masip, però Manuel Vázquez Montalbán l'elogia en moltes de les seves cròniques com un dels millors periodistes que havia en l'època. Ràpidament, alguna de les altres coses curioses que he trobat, per exemple, en l'ABC, una publicitat de la primera edició de La Primavera Silenciosa en català, en castellà, a la que feia referència abans en Joan Domènech Ros, un gran reportatge de 6 pàgines sobre els perills del DDT publicat a l'ABC l'any 73, per mi també una cosa sorprenent, recollint impressions de científics i començant l'article dient que el govern en aquell moment estava en contra de la prohibició del DDT. Publicitats de l'època prèvia a la seva prohibició sobre el DDT, que era un producte que es considerava tan bo que es posava entre una de les factors que feien que es pogués vendre productes d'insecticides per la població en general, per als agricultors en especial. I mentre tinc només em queda una diapositiva, acabo ràpidament, però aquesta s'ha de veure. Es feia tanta publicitat del DDT que a les persones que no utilitzaven el DDT se li deien expressions com aquesta: no sé, vostè xinxe, no sé, vostè passat, no sigui vostè malcarat o no sigui tonto i practiqui l'esport de moda de l'època, que era posar-se insecticida de DDT, per exemple, per acabar amb els polls. I això es feia en unes pàgines dedicades a les dones de l'època i el títol d'aquest insecticida no té pèrdua, DDT Chas DDT, era una de les maneres de vendre. La conclusió que he tret després de fer aquesta revisió de les hemeroteques i de la petita bibliografia que tenia a mà. Jo estic convençut que el llibre de Rachel Carson va ser molt important, és molt bo, té molta repercussió internacional, però a casa nostra la repercussió va ser molt petita, a nivell popular, a nivell científic i a nivell governamental. Si a l'estat espanyol es va prohibir la utilització del DDT, no va ser ni per la pressió dels científics, ni la pressió dels periodistes, ni la pressió dels ecologistes menys encara, que en aquella època, als anys 60, no existien, sinó simplement perquè ho deia explícitament la primera ordre de regulació del DDT i ho repetien les ordres successives de prohibició total del DDT. Espanya va prohibir la utilització d'aquest insecticida per evitar que els nostres productes agrícoles no es poguessin veure, no es poguessin vendre a l'estranger. És a dir, va ser una reacció, no considerant que hi havia problemes a casa nostra sobre aquest insecticida, sinó perquè si nosaltres utilitzàvem insecticida no podríem vendre els nostres tomàquets a França. Aquesta és la conclusió. I deixo els altres temes que tenia pendents sobre ecologisme i científics al DDT per la taula. Moltes gràcies. Si podeu apagar això, sisplau. Moltes gràcies per la vostra presència i per organitzar aquest cicle de conferències amb el suggerent títol d'Atmosferes tòxiques, suggerent especialment
pels que durant anys hem interessats, com estic en el meu cas, per la construcció de metàfores i per la construcció social de riscos, hem utilitzat nombroses vegades la idea de que la presència de tòxics en el nostre organisme, com per exemple el DDT, i les relatives barreges de tòxics que trobaríem en tots nosaltres, són un registre o un reflex, si preferiu, de la història econòmica d'Espanya. Moltes vegades he insistit que els relatius còctels tòxics presents en les poblacions europees i nord-americanes, per exemple, representen diferents històries econòmiques, i penso que en aquest sentit el cicle ha de ser molt benvingut. En altres moments hem parlat també, com ja heu dit anteriorment, al presentar-nos, doncs, de contaminació interna, de contaminació externa, etc. Jo he procurat triar dos o tres preguntes, a més d'algunes dades que després us presentaré. La primera és una mica, encara la tinc present en aquests moments, per què estem celebrant aquest aniversari. De vegades hi ha raons òbvies, no?, de curiositat i legítimes. Fer-te la pregunta no vol dir que la resposta sigui que no val la pena, en absolut. Pot valer la pena en certes parts i pot plantejar-te o interpel·lar-te en altres qüestions. Hi ha una curiositat històrica, natural, espontània, que no s'ha de discutir. Moltes de les coses que llegeixes a la Wikipedia o que heu explicat són interessants i de vegades et porten a determinades branques de la història relativament recents, com la d'aquest periodista que ens explicava el Joaquim, que són interessants. Però jo no tinc clar del tot per què celebrem aquest aniversari, i encara menys a Espanya i a Catalunya. Suposo que una qüestió legítima és perquè volem avaluar quina ha estat la influència d'aquest llibre i de l'obra de Carson. La influència no només bibliomètrica, per exemple, us puc dir que el seu llibre en la base de dades més habitual, que és la de l'Institut for Scientific Information de Thomson Reuters, té unes 2.000 i escaig cites, que no és ni molt ni poc, és tendint a poc. No es tracta tant d'això, sinó de, en primer lloc, dir si el que volem és analitzar, avaluar, des d'una perspectiva històrica o la que sigui, quina ha estat la influència del llibre. Aleshores també hem de triar esdeveniments que mereixi la pena ser avaluats. En el meu cas, em sembla que és legítim parlar de quina és la contaminació interna que avui en dia tenim per DDT o per DDE. Per exemple, també podem parlar lògicament de quina és la influència en les polítiques públiques i privades que ha tingut l'obra de Carson. Quina és la influència en les polítiques públiques i en les polítiques que han desenvolupat les diferents empreses. Tot això, per suposat, lluny de qualsevol maniqueïsme que, malgrat tot, sempre acaba sortint, perquè és molt fàcil, potser, fixar-se en frases clarament sectàries o barroeres o interessades, carregades de conflictes d'interessos que moltes vegades veiem, perquè si un senyor és contractat per determinades organitzacions ha de dir el que li diguin, i aquell testimoni té un interès molt relatiu. Per exemple, quan es fan determinades crítiques bibliogràfiques, moltes vegades són encarregades i, per tant, si no hi ha una declaració d'interessos, aquella crítica té un interès molt, molt relatiu, no? Però lluny, és a dir, per exemple, jo he parlat, hem tingut debats a l'IMIM amb en Pedro Alonso fa molts anys, crec que va ser el temps que se'n va fer ressò amb uns editorials que van publicar ell i jo. Hem tingut debats on ha quedat clar que certs usos del DDT han estat positius i això no t'obliga a dir que tot és bo ni tot dolent, etc. El conveni d'Estocolm sobre contaminants tòxics persistents admet que el DDT s'utilitzi per determinats usos. Després, tota la parafernàlia i tota la demagògia que es fa per diferents costats, doncs és una altra qüestió. Aleshores, el llibre pot haver estat influent, el llibre pot haver estat determinades setmanes en la llista del New York Times, el llibre pot haver tingut una influència cultural en un determinat moment, però, d'acord, si acceptem que ha tingut una determinada influència en el món anglosaxó, si fins i tot un llibre influent ens ha
portat a la situació que d'aquí uns moments us descriurem quatre xifres, és a dir, d'una contaminació generalitzada de les poblacions dels països postindustrials, generalitzada per 70, 90, més de 100 compostos tòxics que cadascú de nosaltres pot amagatzemar al llarg de la vida. 50, 70, 90, més de 100 compostos tòxics, entre ells el DDT, i no diguem el DDE, que les poblacions postindustrials acumulem al llarg de la vida i a la qual estan exposats des de les primeres setmanes de vida embrionària la totalitat dels recents nascuts en les nostres societats, la totalitat ho està en el DDE, per exemple. Si en aquest context que ara acabaré de descriure en quatre xifres, si això és el que tenim avui en dia, 50 anys més tard d'un llibre influent, jo crec que aquí hi ha una reflexió que investigadors, científics, historiadors, humanistes, periodistes, etc., hem de fer sobre què vol dir ser influent avui en dia. Simplement, no estic jutjant quina és la resposta, perquè ràpidament un bon historiador parla d'Alexandre Magne o de Plató o de Virgili, estic segur que qualsevol tarda el president Obama es queixa que ell mateix és molt poc influent. És a dir, no ho dic irònicament, ho dic perquè situat en un context històric també hem de veure què vol dir. Però què vol dir des del meu punt de vista, des de la perspectiva de... Escolti'm, no és una utopia absurda, no és un fonamentalisme, no és etnocentrisme pretendre que estiguéssim, voler que estiguéssim lliures, nosaltres, tots els aquí presents en aquesta sala i a les nostres poblacions, lliures de compostos tòxics persistents. No és una barbaritat, no és una utopia. De fet, durant milions d'anys d'existència de la història de l'espècie humana, aquesta contaminació interna no existia per aquests tòxics. Naturalment que han aportat beneficis, home, només faltaria, però per què parla vostè només de beneficis i no parla de la factura que estem pagant per aquests compostos? Quina mena de marc tria vostè pel debat? Ara que en aquests darrers anys parlem tant de framing, no? Com emmarca la qüestió? O per què fa que em fixi tant, sabeu, aquests fenòmens que en alguna ocasió recentment he parlat de lo fascinant que m'ha semblat aquest llibre de Daniel Kahneman, no? Del psicòleg Premi Nobel d'Economia, de pensar ràpid, pensar poc a poc, quan parla de framing, del anchoring, del priming. És a dir, escolti'm, per què vostè diu que ens hem d'empassar-ho tot i que tot ha sigut positiu, no veu que hi ha una factura? No veu que les tecnologies comporten efectes indesitjables, dels quals també parlarem molt ràpidament d'aquí un moment. Però jo crec que l'aportació principal que volia fer era aquesta. No? Què vol dir ser influent? Què influeix en les polítiques? Què fa que avui en dia tot vagi tan lent? O ens sembla que va tan lent? Potser ens equivoquem. També hi ha molta gent que ens recorda que mai hi ha hagut tan poca violència en la humanitat, per exemple. Un bon historiador ens parlaria dels tempos històrics i diria, escolta'm, doncs mira, si 50 anys més tard, si tants anys més tard després de la Segona Guerra Mundial encara hi ha aquesta contaminació generalitzada, doncs pren-t'ho amb calma i pren paciència. Encara que jo, a mi aquestes coses se m'acostumen a fer una mica llargues. És a dir, proposo que dintre d'aquesta reflexió sobre els temps històrics i la influència en les polítiques públiques i privades de diferents investigadors o idees, perquè això podria interessar a un expert en història de les idees, m'imagino també, proposo que un sector important, no irrellevant, a més dels ocellets i de tot tipus d'espècies vegetals microscòpiques o no, serien les persones humanes, vull dir, amb aquell pleonasme que a vegades va fer servir, perquè quan parlem de persones es produeix aquesta fal·làcia, aquest fenomen cognitiu tan estrany que també descriu Kahneman, de que parlem de tot, parlem del medi ambient, parlem de tothom i ens oblidem de nosaltres mateixos, com també he recordat alguna vegada. Per tant, dintre de parlar de l'espècie humana i de parlar de la humanitat i parlar de salut humana i de contaminació interna, em sembla que una qüestió que poden ajudar a il·lustrar el que vull dir, dades com que 30 i tants anys després de la prohibició del DDT a Espanya, detectem DDT en el 88% de la població general catalana, 88%. I en el 100% detectem el seu principal metabòlit o producte de degradació, el DDE, o concretament el para-para-prima DDE. A Barcelona, són dades del 2002, a Barcelona l'any 2006 detectem DDT
en el 97% de la població i DDE en el 100%. I repeteixo, el 100% de nadons han estat exposats a DDE i al voltant del 90% al DDT. És a dir, què vol dir la paraula persistent? Persistent vol dir això que estem dient. A vegades uns i altres parlem de paraules de contingut emocional baix, com és la paraula persistent, de contingut emotiu baix, i després no ens adonem que això és brutal, brutal. Dintre de la mateixa població, jo vaig proposant aquest tema per a debat de tothom fa temps, sé que alguns coneixeu perfectament aquestes dades. Algunes persones a Catalunya tenen concentracions de DDT 1.509 vegades més altes que altres. I la variabilitat en el cas del DDE és superior a 7.700 vegades. Hi ha una persona a Barcelona, a Catalunya, que té unes concentracions de DDE 7.700 vegades més altes que altra, i una té unes concentracions de DDT 1.509 vegades més alta que altres. D'acord? També he insistit en que un grup d'edat que no sempre canta flors i violes, que no sempre està fantàstic, encara que moltes ho estiguin, com són les dones de 60-74 anys, de 60-74 tothom veu patologia, i patologia que no tindria sempre per què ser-hi, el 60 o el 70 o el 74. En aquest grup d'edat, a Catalunya, les dones de 60-74 anys, el 83% tenen concentracions d'almenys de 3 o més compostos tòxics persistents altes en el quartil superior, no baixes, altes. El 83% en tenen 3 o més d'altes i el 48% en tenen 6 o més. 6 o més quan només n'estudiem 19 del centenar llarg o dels 200 llargs que podríem estudiar. Quan només estudiem 19 compostos orgànics persistents, en aquest grup d'edat de dones de 60-74, el 48% en tenen 6 o més a concentracions altes. Aquest és un element, no dic que sigui l'únic, però crec que és un tipus d'elements que hem de tenir en compte quan jutgem la influència de les idees científiques en general sobre les polítiques. D'aquests compostos orgànics persistents que tenen a concentracions altes, la combinació més freqüent, la concentració més freqüent és DDE, hexaclorbenzè i beta-hexaclorciclohexà. Les concentracions a Catalunya són molt altes, d'acord? Comparades amb Alemanya i comparades amb Estats Units. Per exemple, comparat amb Estats Units, les de DDT, aquí quadrupliquem actualment, quasi quadrupliquem les concentracions que tenen els ciutadans americans de DDT. Són 3,7 vegades més altes. I les de DDE són el doble més altes de la població general catalana que l'americana. I en el cas de la comparació, per exemple, amb Alemanya, les concentracions de DDE són un 40% més altes. El DDE i el DDT, els dos, tenen efectes adversos greus sobre la nostra salut. Són immunosupressors, són neurotòxics. Nombrosos estudis han evidenciat, han fet palès que augmenten el risc d'asma infantil, d'obesitat, de diabetis, de carcinoma hepatocel·lular i altres problemes similars. En podríem parlar tanta estona com volguéssim, però no es pot negligir la factura, la càrrega tòxica que aquests compostos representen a les nostres societats, tant a dosis altes com a dosis baixes, perquè hi ha nombrosos estudis que fan palès el fet que aquests compostos tenen efectes indesitjables també a concentracions baixes. Per acabar, dues coses. Una, potser som massa cofois, potser hi ha massa cofoisme, aquest que també l'altre dia en Jordi Gràcia denunciava, tant a Catalunya com a fora. Potser també tant el sector públic com el sector privat estem sent massa tolerants amb alguns fraus o amb algunes farses. Hi ha molta publicitat alimentària, hi ha un sector emergent d'alimentació més o menys ecològica, que potser hauríem de començar a analitzar més críticament perquè jo crec que aquí hi ha molta farsa.
algunes botigues pengen cartells, les podeu trobar penjant cartells dient si compra aquí els seus nens no tindran tants contaminants tòxics, però el que acabes comprant, les garanties de que realment allà hi hagi menys contaminant tòxic persistent són molt faixes, i jo crec que hauríem de començar de ser de mirar-nos-ho amb més detall, quantificant més els certificats d'agricultura ecològica, el que venen determinats supermercats, que potser hi ha més aparença que realitat. Per acabar, per tant, parlant de framing i per no acostar-me massa als 17 minuts, sabem moltes coses sobre la contaminació generalitzada dels éssers humans per compostos com el DDT. En sabem moltes coses. També hi ha moltíssima ignorància. Sabem moltes coses sobre els efectes tòxics d'aquests compostos. I a la vegada, de quantes malalties ens diuen, i realment tenen raó, que no en coneixem les causes. Des de l'Alzheimer i el Parkinson fins a la diabetis i molts càncers, la infertilitat, els trastorns d'aprenentatge i d'atenció i molt similars, com és que sabem tan poc d'aquestes causes, les causes d'aquestes malalties o trastorns, i per què no connectem més? Si és evident, quan mires els efectes fisiològics, toxicològics, fisiopatològics, la contaminació humana i els estudis que estudien aquestes coses, que són els estudis fets en éssers humans, si és evident que hi ha una càrrega de patologia enorme dedicada a aquests compostos. I aquestes són les qüestions que, intentant no ser massa biaixat cap al que m'interessa i és la meva recerca, m'ha semblat que també era interessant, no només per mi, que ja m'escolto tot solet, sinó pels historiadors i pels que intentem, en aquest tipus d'actes, que repeteixo, em sembla molt encertats i molt rellevants, aprendre com podríem influir més sobre les polítiques públiques i privades, sobre la consciència social, sobre les organitzacions ciutadanes, perquè finalment l'ésser humà mereixi la mateixa, la salut i el benestar i la qualitat de vida de l'ésser humà mereixi la mateixa atenció que Rachel Carson volia donar doncs a aquesta natura meravellosa que ella descrivia a Martha's Vineyard, a Cape Cod i a Nova Anglaterra. Gràcies. En primer lloc, moltes gràcies a la societat, especialment a Clara i a l'Agustín, que han gestionat les meves torpeses amb la informàtica i tal. I a la societat, perquè fa molts anys que sóc soci, però sóc únicament cotitzant. No participo poquet, desgraciadament. A veure, en primer lloc, jo no sóc ecòleg, no sóc periodista, no sóc toxicòleg, per tant el meu discurs, la meva narració és diferent. Espero no ser el Pepito Grillo de la reunió, però haig de dir pues, algunes coses que com a historiador, bueno, com a aprenent d'historiador i de geògraf, pues, haig de dir, no? I començo, espero ajustar-me, si no em dieu que s'acabi i punt. Crec que està més o menys ajustat. A veure, hoy aquí es casi imposible no estar de acuerdo con en líneas generales con las tesis de Rachel Carson en Primavera Silenciosa. Quiero recalcar lo de aquí y ahora porque todos nosotros estamos libres de dos problemas, entre muchos otros que podemos tener, que he podido estudiar con un poco de atención y que siguen siendo graves, muy graves, para buena parte de la humanidad. Me refiero a las plagas de langosta y al paludismo o malaria. Sin la ciencia,
y sin la industria química contemporánea no podríamos decir lo mismo. El ayer, entiéndase el pasado histórico, con sus millones de muertos a causa de epidemias médicas, paludismo, peste, viruela, entre otras, o las hambrunas provocadas por las plagas, plagas agrícolas, y otros lugares, otras geografías, entiéndase regiones del mundo donde hoy, por plagas de insecto o por virus y bacterias, pues están amenazados por las epidemias. Todo eso no pone en cuestión de alguna manera el sentido del optimismo biológico de Rachel Carson. ¿Cuántas vidas humanas ha salvado la química moderna, los pesticidas, los insecticidas, los bactericidas? El índice de desarrollo humano, es decir, la esperanza de vida, la renta per cápita, la educación, ha aumentado considerablemente a escala mundial desde la publicación de Primavera Silenciosa, con química, con bastante química. La esperanza de vida en España hoy es de 80 años. Hace 100 años era de 40. Después ya discutiremos. A la inversa, alguien también puede argumentar que tanto plaguicida y tanta química no han podido erradicar ni las plagas ni las epidemias y han generado otros problemas, y eso también es evidente. Además, ¿qué precio se está pagando y por este modelo de desarrollo? ¿Es sostenible, etcétera? Como historiador, geógrafo de las plagas, he tratado de reflexionar sobre dos de las ideas medio verdades o verdades a medias, según mi parecer, que se sostienen en la obra Primavera Silenciosa. Los ejemplos de las plagas de langosta y el paludismo, familiares para mí, espero que sirvan para aclarar lo que pretendo decir. La primera idea de Carson en cuestión es que la naturaleza controla a los suyos, es textual. Está en el capítulo 15, titulado La naturaleza se defiende, y viene a decir que existe un control biológico implícito en la naturaleza. Sin negar lo que es una evidencia, a partir de esa idea, la humanidad, un elemento más de esa naturaleza, se podría conformar con pasar hambre si los insectos se le comen las cosechas, o aceptar la enfermedad si un mosquito le transmite una enfermedad epidémica. El último capítulo de la obra de Carson, titulado El otro camino, desarrolla las alternativas al control químico de los insectos, lo que llama soluciones biológicas y que entroncan con la idea de que la naturaleza controla a los suyos, aunque ese control tenga que ser forzado por el hombre. Y pone ejemplos como la esterilización de los machos, del gusano barrenador del ganado, felizmente superado, el control biológico de la cochinilla, de finales del siglo XIX, es un clásico, que amenazaba a los cítricos californianos, fueron los investigadores americanos a Australia, cogieron el depredador, se lo llevaron, perfecto. Hay otros ejemplos. Pero, ¿existen soluciones biológicas para todas las plagas? ¿La humanidad se ha de conformar mientras las encuentra en que se le coman las cosechas o que un insecto le mate el ganado? ¿O aceptar que las enfermedades epidémicas siguen matando a millones de personas? ¿Es moralmente aceptable para una comunidad no luchar con todos los medios a su alcance con tal de evitar la muerte de las personas en ese contexto? Las terribles plagas de langosta nos pueden ayudar a avivar el debate. Las plagas de langosta son tan antiguas como la humanidad. Ya la Biblia habla de ellas. La langosta es casi universal. Una de las especies de este insecto, y hay unas cuantas, la Cistocerca gregaria, puede formar enjambres de 40.000 millones de individuos. Miles de toneladas de vegetación desaparecen a su paso, de manera diaria. Y aquí tengo que poner la diapositiva, avance página. Vale, correcto. Aquí aparece. Bueno, perdón, aquí eran los dos problemas que quiero debatir. Uno, la naturaleza controla los suyos, estamos en él. Después el siguiente. A ver, aquí aparece, aunque sea un grabado de finales del siglo XIX, de Cistocerca. Aquí aparece un enjambre de este insecto, un insecto que mide unos 7-8 centímetros. Miles de millones de insectos. Y esta es la zona de infestación de la Cistocerca gregaria. Va desde Canarias hasta la India. Durante miles de años, la langosta estuvo controlada por la naturaleza. Otros animales se las comían y los hombres las perseguían con fuego, escobas, mazos y otros artilugios. El resultado era que cuando la plaga se desataba, las comunidades humanas que la sufrían, pasaban todo tipo de penalidades y pasaban hambre, tenían que emigrar en busca de comida.
La documentación histórica no deja lugar a dudas. Hasta principios del siglo XX, las posibilidades de control fueron prácticamente nulas. Los sistemas para combatir la langosta eran muy variados. Ya hemos mencionado el fuego. Hay que añadir las roturaciones de tierra, construcciones de zanjas, el levantamiento de trochas, recogida del insecto con buitrones, llevar gallinas, cerdos, otros animales a las zonas del infesto, introducción de aves foráneas, etcétera. Sistemas biológicos o mecánicos, pero de eficacia muy, muy limitada. Desde finales del siglo XIX, con la segunda revolución industrial en marcha, hemos documentado para combatir la langosta el uso del alquitrán, las mezclas de cal viva, el polvo de azufre, yesos derivados del petróleo o gasolina en lanzallamas, extractos de hulla, zotal, aceite fenolado y un sinfín de insecticidas con nombres muy variados. Tuvo que venir un científico en los inicios del siglo XX, llamado Boris Petrovich Uvarov, a establecer la llamada teoría de las fases para delimitar el significado de las plagas de la langosta y poner las bases de lo que se conoce como acridología, el estudio, pero también el control químico de las llamadas áreas gregarígenas, lugares de reproducción del insecto. Y aún así, ese control solo se ha conseguido ejercerlo de manera efectiva en los países más ricos, siempre hasta ahora con ayuda de insecticidas. El control de esas áreas de reproducción durante el siglo XX se ha llevado a cabo mediante cebos arsenicales, DDT, dieldrin, malatión, HCH, fenitrotrión, difluvenzurón, entre muchas otras sustancias químicas mencionadas en el libro de Carson. Pero seguimos teniendo el problema de la langosta, y lo vamos a tener en el futuro. Con seguridad se encontrarán sistemas de lucha más respetuosos con el medio natural, pero la pregunta es ¿cuándo? Más que con certezas, por ejemplo, la idea ingenua de Carson de que la naturaleza controla a los suyos, voy a acabar este apartado con interrogantes. En estos momentos en España se destinan considerables recursos para que no se formen plagas de langosta, de manera especial de la especie Docciostaurus marocanus, una especie que se extiende desde Portugal hasta el Cáucaso. Miremos la escala del problema. Este es el Docciostaurus marocanus, la especie o langosta mediterránea. Estas son las áreas de reproducción en España: M. monegros, A. alcudia en la provincia de Ciudad Real, H. hinojosa en la provincia de Córdoba, S. la serena en Badajoz y T. de Trujillo. En rojo, las áreas gregarígenas. Y aquí aparece un cuadro con los tratamientos en los años 83-92 en Extremadura. Aparece por año por provincias Badajoz, Cáceres y Extremadura en total. Se estaban, y hoy se sigue haciendo, tratando miles de hectáreas. En aquellos años se usaba el HCH, fenitrotrión, etcétera, etcétera. Pero sin esos insecticidas no sería posible controlarlo. Y ahora miremos el problema de la otra especie mencionada. Esto es un avión fumigador. De la Schistocerca gregaria. Esto es de hace un mes. Tal como está en estos momentos el problema de la langosta en África, en la zona subsahariana. La zona verde son las zonas de reproducción, no en todo el espacio, ¿vale? Pero en muchas zonas gregarígenas están extendidas por esa zona verde. Y las flechas de color rojo son hacia dónde avanza el problema. Cada X años se desata y se come la comida de los campesinos. Como se puede ver, la escala del problema es enorme. Como los problemas se acumulan, otro añadido es el del almacenamiento de ingentes cantidades de plaguicidas. Se habla de cientos de miles de toneladas, por supuesto, también de DDT, en África y en Asia preferentemente. Pero de momento, por lo que sabemos, el control biológico de la langosta es imposible. Aunque se está intentando hacer este tipo de control con otras plagas, potenciando la fauna útil y autóctona, en asociación con los cultivos que se pretenden proteger. Según nos han contado recientemente técnicos agrícolas, ingenieros agrícolas, hoy cada vez más se tiende a integrar cultivos, sus plagas, los agentes biológicos controladores de las mismas, etcétera. Esa integración minimiza el deterioro del sistema,
y maximiza la conservación de los organismos autóctonos que interaccionan entre sí y sirven para ayudar a controlar la densidad poblacional de las plagas. En el caso de la langosta mediterránea o dociostarus marcoanus, con el fin de reducir el uso de productos fitosanitarios, que no suprimirlos, imposible de momento, se está investigando en el control integrado con feronomas. Una segunda idea expresada en Primavera Silenciosa también la queremos poner en entredicho. En el capítulo 14 de su libro, Carson escribió que la mayoría de las enfermedades infecciosas se hallan en la actualidad, se refiere a 1962, sometidas a un grado razonable de control y algunas están prácticamente eliminadas. Estas son palabras textuales, ¿eh?, de la traducción del profesor John Domenech. La única enfermedad infecciosa oficialmente eliminada, decimos nosotros, es la viruela. Las otras, cuyo número se acerca al millar, están bajo control relativo en los países más ricos. En los más pobres siguen matando a millones de personas, según la OMS. 50 años después de la publicación de la obra de Carson, el paludismo o malaria mata a más de 1 millón de personas al año. El problema del paludismo no son solo los muertos, sino también los varios cientos de millones de personas infectadas anualmente, que quedan debilitadas para valerse por sí mismas y dependen de sus familias, comunidades, etcétera, casi siempre con pocos recursos. Del mismo modo que las plagas de langosta, el paludismo también es asimétrico. Sigue castigando a los países más pobres. El tratamiento del paludismo incluyó la tradicional quinina y muchos otros productos sintéticos, cloroquina, plasmoquina, paludrina, etcétera. También fueron importantes las medidas antimosquitos, pues los mosquitos anopheles son los vectores de transmisión de la enfermedad. Para matarlos se usaron diferentes plaguicidas, como el petróleo, productos arsenicales, el DDT y muchos otros. También se realizó lucha biológica contra el mosquito y se protegió a las personas con mosquiteras y todo tipo de ropa. Asimismo, se sanearon las zonas de reproducción del mosquito. ¿Qué papel desempeñaron los insecticidas tipo DDT en la desaparición del paludismo en los países más desarrollados? Estudios recientes para los casos de superación de la enfermedad, como España o Italia, apuntan hacia un entramado de causas que provocaron el control paulatino de la enfermedad, más que al uso exclusivo de plaguicidas intensamente usados, por ejemplo, el DDT, que se usó y se ha seguido usando hasta fechas muy recientes. Tanto en Italia como en España se crearon extensas extensiones antipalúdicas, se mejoró la higiene de la gente, sus condiciones de vida, su educación, su alimentación, su vivienda. El paludismo sigue siendo una enfermedad de la pobreza, de la degradación ambiental, de la superpoblación, del desplazamiento de la población, de las viviendas deficientes, de la ignorancia y de la nutrición, de la pobre nutrición. En este sentido, no es extraño que ya en 1780, según la relación mandada por las autoridades de Castillejo de Iniesta, en Cuenca, con motivo de una epidemia de fiebres palúdicas, se afirmase que más que la quina haría el buen puchero y el ningún trabajo. Y ahora os presento dos mapas, uno con el paludismo en 1920, está sacado de la enciclopedia Espasa, como se puede ver, buena parte de Europa tenía paludismo, también Norteamérica, y el paludismo hoy, no sé si se ve muy bien, que está restringido a la África subsahariana, una parte del sur de Asia y de Sudamérica. Y esto es todo. Me imagino que ahora, en el momento de la discusión, como yo he planteado algunas cosas quizá un poco distintas, pues podemos debatirlas, discutirlas y demás. Espero que haya sido interesante. Gracias. Moltes gràcies a tots. Si podeu venir tots a la taula. Sí. I obrim el torn de preguntes. Alguna pregunta, comentari? Gràcies per la presentació. Muy interesantes. Bueno, pues hablar en castellano.
Mi pregunta tiene que ver con la quisiera las reflexiones, digamos, de ustedes sobre una dimensión del impacto de Silent Spring, que es la dimensión, digamos, literaria. Es un libro, evidentemente, como todos lo mostraron, que comunica informaciones, que tiene datos, que tiene una dimensión empírica importante, pero también es un libro de una escritora. Es un libro que tiene una dimensión literaria poderosa, que sin ser sentimental, como vi que los críticos la acusaron, sin ser sentimentaloide, tiene una dimensión, digamos, de gran sensibilidad poética, de, bueno, de metáfora, de imagen, de evocación, de paisajes, etcétera. Y yo me pregunto si esta dimensión no fue fundamental para el que se haya escuchado la voz de Rachel Carson, y el libro, por esa dimensión, representa un aspecto interesante que interesa mucho, digamos, a los historiadores de la ciencia, de los que yo formo parte, que es esa mezcla de valores y de visiones científicas, esa mezcla de lo que es, digamos, para decirlo de manera simplista, racional y emocional, ¿no? El dato empírico, pero el dato empírico cuya eficacia está en cierta medida subordinada al lenguaje en que se lo comunica. Y la última comunicación me pareció aportar una cosa muy interesante a este respecto, es resaltar esa creencia de Rachel Carson en lo que algunos han llamado la autoridad moral de la naturaleza, su autonomía y el hecho de que ella puede dictarnos a través de su propio funcionamiento, de su funcionamiento inherente a los seres humanos, la manera en que los seres humanos debemos comportarnos. Entonces, hay aquí una mezcla de valores, de vocaciones personales, de dimensión literaria y de datos empíricos que explicar, ¿no?, el objeto cognitivo y emocional y ético Silent Spring de una manera que lo diferencia, ¿no?, de lo que podrían ser otras obras que no tienen esa particular articulación de dimensiones. Entonces, nada, quería simplemente mencionar eso para suscitar las reacciones de ustedes. Más que nada a aquello de lo que no se habló, que es esa dimensión más específicamente literaria, que es la que en el fondo va vehiculando los valores e interpela directamente al público lector, más que a los expertos que dictan las políticas sanitarias, etcétera. Gràcies. Algun comentari de la taula? Potser... No, no... La part literària, com a sí. No, efectivament, quan un transmet ciència, la divulga pel gran públic i ho fa amb un llenguatge absolutament que t'atreu, això és magnífic. Hi ha molt pocs casos, però són extraordinaris. No? Abans he mencionat Wilson, que és un gran prosista. El cas de Gould, que també he pogut dir alguna vegada, que els evolucionistes el critiquen molt, o el criticaven molt, perquè de vegades es passava, però bueno, llegir Gould és una meravella. Jo crec que aquesta barreja, que és molt difícil, algú que escrigui molt bé i que a més transmetri, de vegades doncs, fent alguna relliscada, com s'ha esmentat, ciència pel gran públic, això val la pena aprofitar-ho, sobretot perquè hi ha situacions molt... és una situació molt, molt rara, molt escassa, no? Gent que escrigui bé i que escrigui novel·la o que escrigui assaig, doncs ja és més difícil. Poetes n'hi ha moltíssims, no? Però qui té la gràcia de barrejar les dues coses, jo crec que és una rara avis que cal aprofitar, efectivament. Que estigui ben escrit el llibre, és un dels factors. Però jo crec que és també molt transcendental que hi hagi públic que estigui disposat a adquirir aquests coneixements. I a la societat americana en aquell moment hi havia ja aquesta necessitat de que algú se n'adonés compte que hi havien començant a produir-se alguns problemes.
a la nostra societat durant molt temps, a Catalunya i a Espanya, durant molt temps no hi ha hagut aquest reconeixement de que això era un problema. I per molt que tinguéssim una Carson catalana, no haguéssim passat de vendre 100 exemplars com s'estan venent de moltíssims llibres. L'últim d'ells, recordeu, aquest any no s'ha editat el llibre de l'estat del món a Catalunya i ningú, a banda d'alguns periodistes destacats, han dit res i no, ningú s'ha preocupat perquè un dels llibres de referència de l'estat del món no es publiqui en català per primera vegada després de 17 anys. És a dir, la societat en aquest moment no està per aquestes floritures i no es preocupa. El problema és que fa un any d'aquell llibre se'n van vendre 150 exemplars i fa dos anys 200 exemplars. La nostra societat de vegades no està preocupada per aquests temes. I l'americana sí que ho estava en aquell moment, i sóc molt breu, encara que és sorprenent. I jo, repassant el que ha escrit durant els últims anys en Joan Domènec Ros sobre aquest llibre, m'ha sorprès que ell recordava que en l'any 62, quan es va publicar el llibre per primera vegada, van passar coses molt importants als Estats Units, a banda de la Guerra Freda i la crisi amb Cuba, la situació conflictiva dels coets amb Cuba, passaven coses molt importants, com per exemple la mort de Marilyn Monroe, oi? Jo coincideixo completament en que la persuasió passa per estils com el de Carson, però també crec que aquesta visió bastant pròpia de la zona de Nova Anglaterra, que la pots extrapolar amb tot el que vulguis al Midwest, etc., també fins a un cert punt és lògic que nosaltres ens la mirem una mica diferent. A mi em pot posar de la pell de gallina una descripció de Josep Pla, el quadern gris, ara, etc. I aleshores ve quan precisament fa unes setmanes, en un acte no tan diferent d'aquest, jo deia que no tenim una Rachel Carson catalana, no tenim un equivalent a Nuestro Futuro Robado, a Our Stolen Future, perquè no hi ha hagut investigadors que l'escrivíssim. I parlava d'aquest llibre d'Isabel Saporta, que aviat a la primavera publicarà traduït a Mondadori, perquè tampoc no tenim una crònica, periodistes que hagin fet l'anàlisi en profunditat o que hagin rebut finançament de les seves empreses periodístiques per fer una anàlisi en profunditat de lo que realment està passant al camp i a la indústria agrícola i ramadera catalana i espanyola. És a dir, és que estem en un sistema de producció que dir que és demencial és quedar-se molt curt. El que està passant a les granges de porcs i en general a la ramaderia catalana i espanyola i europea i als camps és demencial des de tots els punts de vista, de la salut humana, de la salut animal, del respecte a la naturalesa, de la sostenibilitat, de la grau brutal de contaminació que comporta. I de tot això el grau d'informació que hi ha és molt petit. No? Jo, tornant també en aquesta pinzellada que feia sobre el cofoisme català i les fugides de la realitat que estem fent en l'àmbit polític, la fugida brutal de la realitat, de la dura realitat que ningú explica i que ningú vol veure o que tan poca gent vol veure. Jo penso que el que deies té una raó molt potent de ser, de caire literari, i fas bé de dir-ho, però després jo penso que el teixit ciutadà, el teixit social, el grau educatiu que insinuava, dius, bueno, amb aquests 50 anys què ha passat? Que en portem dels 50, portem 30 de democràcia, i què ha passat amb aquests fets que explicaves, aquestes xifres de vendes? I jo no veig aquesta autocrítica a la societat catalana ni espanyola. Gràcies. Teníeu una altra pregunta? Sí, en primer lloc agrair la taula redona. Em sembla superimportant fer una xerrada sobre la Rachel Carson. Jo participo d'un grup de la Universitat Autònoma que es diu Gènere, Ciència i Ensenyament de les Ciències, i estem molt ficats en relevar el treball de les dones, que són descalificades moltes vegades a la història de la ciència. En aquest sentit, ens ha semblat que és supervaluós que heu fet aquesta xerrada, perquè, clar, com vostè deia, l'han tractat de sensible, d'emocional, o sigui, aquestes coses són coses de dones, que no són gaire científiques, i per nosaltres la relació entre la ciència i la societat
s'ha de mirar en el context que passa, i en aquest sentit m'han semblat que totes les aportacions que heu fet en són molt valuoses i que ens permeten relevar una dona que és capaç, i no estem pensant que tot el que ha dit la Rachel Carson estava bé, no? Evidentment, hi ha que posar les coses en context, però que és molt important pensar que aquesta veu que ha sigut tan desqualificada 50 anys després, ara ens fiquem en el que passa en el moviment ecologista i tot això, i bueno, hi ha coses molt, molt valuoses que ha dit i que em semblava que estar aquí avui dia i felicitar l'iniciativa era tocava. Sí. Teníem una altra pregunta aquí baix. Muchas gracias. Gracias. No sé si soy justo o no, pero me ha parecido notar una disyuntiva entre Carson o ecologismo. O sea, Carson o falta de ecologismo, perdón. Cuando es posible que hubiera otras fuentes. Y hay autores, historiadores medioambientales y europeos que dicen que, bueno, que lo de Carson es una historia norteamericana. Y en este sentido estoy pensando, por ejemplo, ya desde el 57 había artículos en el ABC contra la contaminación semanales, por ejemplo, casi semanales, de cierta frecuencia. En el 58, entre el 58 y el 61, se crea en Europa, en Holanda, el World Wide Fund, que lo primero que hace es financiar la creación del Parque Nacional de Doñana en el 61. Que estaba auspiciado por un ornitólogo y ecólogo español, que es José Antonio Valverde, que pertenecía a la tradición inglesa y francesa, hispana. Con lo cual, es posible que hubiera otras fuentes al ecologismo y la ornitología europeas, no digamos el conservacionismo alemán, etcétera. Otra cosa será decir que esas fuentes no hayan sido suficientes de menos impacto público que en Estados Unidos, eso ya habría que ver caso por caso. Pero bueno, mi pregunta es eso. ¿Es Rachel Carson importante en Europa en general? Gracias, Lino. Com que em sembla que jo he fet esment de que es diu que va sacsejar la societat i la societat americana i després altres llocs van prendre consciència. Només he dit això, ja no he seguit, no? Però clar, té molts precedents, començant per Toró i potser per altra gent molt abans allà i aquí a Europa també, i encara segurament ens podríem remuntar al taoisme o al budisme, si es vol. No, jo el que ho deia amb el sentit de que això s'ha remarcat, el seu aspecte de desvetlladora de l'ecologisme, d'una part de l'ecologisme, i en canvi la part més ecològica no s'ha esmentat o no s'esmenta mai. Per això he fet jo aquesta referència. No? Però és cert que clar, no treballava sobre un buit, i el fet de que parli tant dels ocells que pateixen aquestes fumigacions de DDT és perquè hi ha una sensibilitat a Estats Units i altres llocs, i a Anglaterra i aquí també, sobre els ocells, i per tant si són els primers que pateixen, ell comença amb una cita dels ocells que no canten més i la primavera que està silenciosa, això ajuda, però en absolut vull dir que fos la provocadora del moviment ecologista, ni molt menys. No hi ha moltes fonts, algunes d'elles de científiques, altres d'economistes o de naturalistes, de gent interessada, que en podríem trobar doncs, tant aquí com allà. Gràcies. Endavant. ¿Puedo decir algo? A ver, es que una cosa es el ecologismo como movimiento político, que evidentemente pues ahora está incluso, hay partidos ecologistas. En Estados Unidos seguramente el ecologismo político nace en los años 60, y Rachel Carson seguramente fue pues un eslabón importante, si no el primigenio, ¿no? Y otra cosa es el ambientalismo, o sea, la protección del medio ambiente. Eso en la España del 19 ya estaba. La idea de proteger los bosques, por ejemplo, no sé si es a finales del 19 o principios del 20, cuando se instaura el Día del Árbol. Y la gente en los pueblos, mi abuela, fue al pueblo, fue a una zona del pueblo, plantaron los chopos del pueblo y todavía están allí al cabo de 100 años. O sea, el concepto ese de que hay que proteger la naturaleza es del decimonónico, es del siglo XIX.
Otra cosa es la conciencia política de que hay un problema, digamos, la naturaleza ha sido castigada demasiado y hay que actuar, digamos, de manera política. Yo creo que por ahí va las reflexiones de Carson en Estados Unidos. En Europa, pues, serán otros nombres. No sé si sirve lo que digo. Gracias. Joaquim, ¿volies fer alguna intervenció ara mateix? O... Sí, només dues referències. Quan parles de dicotomia, jo trobo que hi ha... Dos tipus de dicotomia. Una, per una banda, si existia el problema de la contaminació amb insecticides a Espanya abans de que Carson ho digués, i per una altra banda, si hi ha alguna alternativa, agafant el que el senyor Buch ha comentat, si hi ha alguna alternativa al tractament de les plagues que no sigui la utilització extensiva o intensiva dels insecticides. Per una banda, una de les diapositives que no us he mostrat explica algun dels estudis que s'estaven fent en els anys 70 a Espanya sobre els primers problemes que havien detectat amb insecticida. Algun d'ells són anteriors a la publicació de Rachel Carson i de la Primavera Silenciosa. És a dir, que aquí, a Catalunya en concret, ja es coneixia el problema incipient dels insecticides, encara que molts dels mitjans, com mencionaves, a l'ABC, la major part dels estudis publicats fins a l'any 70 deien que oficialment no es feia res a Espanya perquè no hi havia problema amb el DDT. Es van fer estudis, alguns d'ells el va fer la sucursal, diguem-ne, espanyola del Fons Mundial de la Natura, que era ADENA, una organització que va crear, entre altres, Félix Rodríguez de la Fuente, i encara que tinguem aquesta sensació de que era el senyor dels ocellets i dels estudis dels nadius de l'Àfrica, també era una persona que es dedicava a lluitar amb el franquisme per colar de tant en tant alguna investigació sobre problemes com aquest. I Félix Rodríguez de la Fuente va ser el que va permetre que es fes un dels primers estudis seriosos sobre contaminació amb DDT, que el va firmar dos investigadors que treballaven per ADENA. Aquesta és la primera dicotomia. I la segona, jo crec que no podem dir que sense insecticides estaríem molt pitjor del que estem, perquè no ho sabem. Si no hagués crescut tant la producció d'insecticides, com podem saber ara si estaríem pitjor o estaríem millor? La natura regula a si mateixa sempre i quan no vulguem que tinguem en consideració a l'home. La natura durant milions d'anys s'ha regulat a si mateixa i la realitat del medi ambient durant milions d'anys ha estat la regulació, l'autoregulació. Nosaltres som els que hem introduït un canvi en la regulació natural del medi ambient. Després no podem dir que la natura no es regula a si mateixa. Som nosaltres els que hem alterat aquesta autoregulació. D'acord? Evidentment que els insecticides han estat una eina imprescindible per lluitar contra algunes plagues, però també podien haver un altres. La Rachel Carson, a banda d'agafar una cita textual que digui una cosa que possiblement agafat fora de context és irreal, també en altres llocs diu que no està en contra dels insecticides, diu que està en contra de la utilització que en aquells moments s'estava fent dels Estats Units. Si no hagués estat per Rachel Carson, possiblement haguessin continuat produint i utilitzant els insecticides com es feia en aquell moment. Ara ho estem fent possiblement malament, possiblement haurem de millorar molt i reduir molt, però si no hagués existit Rachel Carson i altres, segur que estaríem molt pitjor. Puedo contestar, ¿no? Quizá por alusiones. A ver, evidentemente, a ver, la historia hasta la revolución industrial, la esperanza de vida de los individuos era bajísima. En España, hace 100 años, a principios del siglo XX, cuando ya había productos químicos en los campos, era de 40 años. Hoy es de 80 años. En el mundo rico, esa es la diferencia, el mundo rico, que han puesto muchos insecticidas, plaguicidas y mucha ciencia y mucha tecnología, hemos conseguido esperanzas de vida altísimas. Los países que no tienen
esa capacidad o que está mal gestionada o lo que sea, la esperanza de vida sigue siendo más baja. Pero, a ver, no es una cuestión no, no solamente... No es per tallar-te, però jo crec que científicament déjame acabar el argumento. A ver, no. Evidentemente no es una cuestión solamente de plaguicidas. Es una cuestión seguramente más importante de desarrollo, de ciencia, de buenas casas, de buena educación, de buena alimentación. Y va todo ligado. Va todo ligado. O sea, tú no puedes comer muy bien y comer abundante sin lo otro, excepto si eres inmensamente rico. ¿Qué es lo que está pasando? A veure, tenim 10 minutets i tenim dues preguntes i hem de connectar amb València un momentet, si pot ser. Gràcies. En primer lloc, doncs, agrair-vos a tots les presentacions, perquè han sigut molt complementàries. Dos comentaris. Estic d'acord amb que l'impacte de l'obra de Rachel Carson ha sigut molt limitat i potser faria falta assenyalar que potser a un col·lectiu que als 70 i als 80 emergeix una mica, que són col·lectius molt reduïts, són uns col·lectius que són els defensors de sistemes d'agricultura alternativa, el voltant integral, etc., que en aquests entorns es coneix bastant la feina o el treball aquest de l'obra que estem debatent. Evidentment, també hi ha el contrapunt dels pensadors germànics, que també tenen una certa incidència, remarcant que potser el que estem fent amb el control de plagues, de malalties, etc., ens està portant a uns desequilibris importants, que en definitiva és el que marcava la Rachel Carson en el seu llibre. Però també aquí a Europa hi havia aquesta influència germànica que potser contraposa i que potser ha limitat també l'avançament o la difusió dels coneixements. Però això és un primer element. I l'altre element, clar, a veure, coneixem moltes coses. En els últims 50 anys hem avançat moltíssim en el coneixement. Coneixem molt bé o tenim bastantes evidències de com funcionen els sistemes naturals i sabem que hi ha processos d'autoregulació i sabem que si hi ha disfuncions en els sistemes és perquè hi ha desequilibris, doncs perquè hi ha simplificacions excessives, etc. El doctor Miquel Porta ens ha dit que realment tenim evidències de que estem plenament plens de contaminants i que això té incidències sobre la nostra salut, sobre les malalties i que això és persistent per molt temps. Al davant de tot això hauríem de prendre alguna decisió, però estic d'acord que ho ignorem i pensem que podem continuar igual. No em serveix els dos exemples que has posat de la llagosta i de la malària. Són dos exemples evidentment agafats per demostrar el que interessava, però dir que no podem funcionar sense l'aplicació d'insecticides, de pesticides, em sembla que és de fugir una mica el voler tirar endavant. Estic d'acord que hi ha tot un sistema establert que pivota justament en l'utilització d'aquests pesticides, que evidentment hi ha tota una colla de multinacionals que se'n lucren i que d'alguna manera estan controlant una mica tot el sistema productiu mundial. No hem de posar en qüestió això? Hem de continuar dient que és possible, que és impossible fer-ho sense l'utilització d'aquests insums externs? Cal avançar, tant pel que fa a afavorir, per una banda, que els sistemes funcionin de manera natural i, a més, això té impacte sobre nosaltres. No estic d'acord que l'home sigui el més important. L'home és igual que els altres organismes, però des d'una perspectiva antropocèntrica entenc que lluitem per tenir una millor salut. No? Gràcies. Tocaria una resposta ara, però si vols ho deixem per final de tot, a veure si fem una intervenció final i a veure si podem connectar amb València, a veure si ens poden fer alguna pregunta, si tenen algun comentari. A veure si ho aconseguim, perquè això no ho hem fet mai. Hola, bona nit. Se sent? Sí, perfectament.
Hola? Sí, sí, sí. Se sent, se sent. Hi ha resposta, no hi ha resposta? Sí, sí, perfecte. Sí, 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 perfecte. No sabem si hi ha comunicació en aquests moments. Sí, sí, es veu. Et sentim, tu ens sents? Sí, sí. Sí, sí, no sé si em sentiu, però ho sentim molt bé nosaltres. Bueno, faig la pregunta igualment, per si de cas està sentint. D'acord? Sí. Bé, parli igualment, Sí. A mi m'ha alarmat especialment les xifres que ha donat Miquel Porta sobre la concentració, o la, perdó, la proporció de la població que presenta uns alts o elevadíssims nivells de DDT i DDE als seus cossos. La pregunta que jo volia fer era si realment en som conscients i sobretot, com que hi ha tantíssima variabilitat, suposa que això està lligat a activitats agrícoles o ramaderes, s'ha parlat de fins a 8.000 voltes les diferències entre unes persones i unes altres. Això vol dir riscos laborals segurs. En són conscients aquestes persones i se'n deriven necessàriament malalties professionals tipificades amb causa específica? Això és la pregunta. Farem totes les preguntes seguides perquè com que tenim problemes amb el so, primer parlen ells i després nosaltres. Val. Hola. Només teniu una pregunta perquè les hauríem de fer totes seguides perquè si no, no, com que no ens sentim alhora. Més preguntes. Sí, continuant en la qüestió que ha plantejat Álvar, jo volia retomar l'últim punt que ha plantejat Miquel Porta respecte a la dificultat de connectar els productes tòxics i les malalties i com això pot crear una indefecció, una dificultat per a les víctimes dels productes tòxics per a provar les malalties que es produeixen en ells, no? I això té relació en el fet de que quan Rachel Carson està escrivint el seu llibre ha passat molt recentment el cas de la talidomida a Alemanya i als Estats Units s'ha evitat la introducció de la talidomida i serà un dels debats que passaran en l'època i a més Rachel Carson ha participat d'una manera indirecta en un judici que té lloc a Long Island on un grup de persones que habiten en una zona agrícola denuncien l'ús de pesticides i finalment el judici finalitza en que no obtenen una resposta per la possible concentració de productes tòxics, no? En definitiva, el que m'agradaria, i la pregunta és per a Miquel Porta, és el grau d'indefecció que crea el fet de que encara tinguem tanta dificultat per a connectar malalties i productes tòxics. Gràcies. Una última pot ser... Vale, perfecte. Bueno, doncs... disculpeu. No, jo simplement volia saber si al segle XIX existia la toxicologia, l'epidemiologia, la salut pública a Espanya i si el fet del baix impacte de Rachel Carson és degut a una inconsciència o simplement a que les dosis d'intoxicació en la societat són per productes químics són diferents d'un període a un altre, perquè existien ciències com aquestes que tractaven d'aquests problemes, no? No és que no hi hagués res a casa, no? Gràcies per les vostres preguntes. Jo crec que farem una última pregunta que teníem allà al final, llavors les ajuntem totes i passem a la taula i acabem. Em sembla que ens fotran fora. La meva una pregunta era posar sobre la taula, ja que es parla de divulgació de l'obra Rachel,
Rachel Carson i diríem i el moviment ecologista, i em sembla que no s'ha tocat amb prou de, bueno, profunditat, o no s'ha tocat el tema de l'experiència vivida, no? Que ara ha sortit una mica en els comentaris finals de, doncs, per exemple, de la pagesia, no? A Catalunya. Jo els exemples que conec de rebuig al DDT, que, de persones que després han militat en l'agroecologia i moviments ecologistes, han estat pagesos intoxicats fins al punt d'estar en fases en coma o molt malalts per insecticides. I això, que em sembla que diríem que l'experiència vivida també diríem, pues, aporta coneixement, no sol, diríem, em sembla, certes veus que poden venir dels Estats Units, d'Alemanya o del món de l'alta ciència, no? Gràcies. Bueno, està clar que l'experiència viscuda aporta coneixement, com la poesia, la cançó i l'art aporten coneixement, però jo crec que celebro que els historiadors es preocupin més per aquestes qüestions, no només des d'una òptica, diguem, purament descriptiva, sinó també des d'una òptica explicativa de què fa que determinades realitats, com és en el cas que jo he triat, que no és l'únic, insisteixo, en el cas de la contaminació humana, que fa que certes realitats siguin més favorables al benestar humà o menys. Les anàlisis han de tenir absolut rigor històric, és a dir, i són complexes. L'augment de l'esperança de vida obeeix a diferents factors. I ara no era el tema de la taula estrictament. I les dicotomies són pròpies del món bipolar anterior, una mica maniqueu anterior a la Guerra Freda, etc, etc. És a dir, no. Fem-ho amb el màxim rigor. Hi ha molts estudis sobre contaminació interna que són poc coneguts. Ningú s'hauria ja d'anar escandalitzant. El que hauria és de mobilitzar polítiques, mobilitzar les organitzacions ciutadanes, ser més exigents amb el compliment de la legislació. Les xifres que he donat són de població general. No es deuen prioritàriament a la professió. No es deuen a la professió. Resulten de fenòmens crònics que comencen els primers dies de vida embrionària i s'acaben quan ens morim, i la professió, les professions amb condicions laborals d'alta exposició són molt petites. Clar que mereixen la màxima atenció, però la immensa major part de la contaminació humana que veiem per dioxines, compostos orgànics persistents, altres compostos orgànics persistents, etc., obeeix al què mengem, a què mengem aliments amb greixos d'origen animal que estan contaminats per aquests compostos. I clar que causen una factura humana molt gran, no? Jo crec que en aquest sentit la consciència encara és petita, el que s'està fent a les escoles ha estat clarament insuficient, i jo crec que en plena crisi econòmica hauríem d'estar dient què hem fet tan rematadament malament, saps? A les escoles i als parlaments, en tots els àmbits de la societat. Sento tallar-vos, però hem de ser molt, molt breus. Si algú vol dir alguna última frase o alguna... Yo sí que la tengo que decir. A ver, al compañero que ha hecho esa intervención, yo simplemente haría una pregunta. ¿Dónde preferimos vivir? En un mundo donde tenemos DDT, y está la exposición de Miquel, me ha parecido sensacional, DDT, DDE y no sé cuántos contaminantes, o en el sur del Sáhara, donde tienes muchas posibilidades de morir de paludismo. O en un país donde se te comen los alimentos. Solamente hago esa pregunta, nada más. Joan Domènech, alguna última... Joaquim. Jo volia fer una menció d'una altra cosa, sí? Però, senyor Buch, hi ha un problema. El DDT encara no està prohibit en molts països africans, i continuen tenint aquest problema. Per tant, la solució no és el DDT. Nosaltres hem prohibit el DDT des de fa uns anys i continuem tenint restes de DDT. Nosaltres mengem i no tenim DDT. Ells tenen DDT i no tenen menjar. És a dir, el DDT no és el problema. Els insecticides no és el problema. El problema és la distribució de la riquesa arreu del món. I això no és problema dels insecticides. Això és problema de l'estructura social de la riquesa. I per tant, traiem la relació que podem pensar que és molt maca entre
edat de la població i utilització d'insecticides perquè no funciona, perquè no és una manera de relacionar-lo. Perdona, pero a ver, ahora estás tú simplificando. Yo no he dicho eso. Yo no he dicho DDT, civilización, bienestar. No lo he dicho en ningún momento. Además, me siento ecologista, pero no quiero sentirme también ser simplista. Bueno, lo que digo, deixarem aquí l'última sí, molt breu. No hem d'oblidar que estem parlant d'un llibre escrit fa 50 anys, que les coses han canviat molt i que segurament clar, fa 50 anys tots érem molt més joves, no? Vull dir que bona part dels esforços que hem fet des del punt de vista de la defensa del medi ambient, etc., tenen o tenien una finalitat determinada, i en canvi ens hem ocupat molt menys, això que reclamava en Miquel, de preguntar-nos tots aquests contaminants que resulta que hi ha al medi ambient, com ens afecten i de quina manera ens afecten, no només la concentració que tenim, que això es pot saber, cada dia les màquines et donen unes concentracions de coses de gairebé de tota la gamma possible, sinó com es connecta això amb totes aquestes malalties o estats rars del cos que abans no es donaven, no? Jo crec que efectivament no estaria malament, recollint el que tu deies, de que els esforços per tenir un medi ambient millor es dediquessin a tenir un coneixement millor del nostre medi ambient intern, que ens despreocupem totalment, no? Sembla que encara hem de seguir fumant o bevent o el que sigui. Per tant, aquest podria ser un bon corol·lari si algú el segueix. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs, bueno, moltes gràcies, estem ja fora de temps, o sigui que gràcies a vosaltres per les vostres presentacions, gràcies al públic per assistir i gràcies a València per les vostres paciència també i per les vostres aportacions. Gràcies. Ah, i per cert, que aquest cicle continua a València, però es podrà veure des d'aquí també a distància, i hi ha 5 sessions més que tenim aquí al programa per qui li interessin i vulgui seguir-les. Moltes gràcies. Gràcies.